benvinguts una setmana més. Avui, Sant Cugat de Gavadons. Aquí darrere, un espai magnífic. A més, avui hem escollit un dia que fes sol. I ja el tenim escollit de fa dies i, per tant, ja ho sabíem, que avui faria bon temps. Sí, aquest sol m'està fotent les llargues a mi. Sí, a mi també. Sí, semblarà que estem mig adormits, però és que tanquem els ulls pel sol. No? Aquesta gent que filmen ho aprecien molt, això, que et tens ben balat per els encanta, insolat. Els encanta. Sí, sempre sí, et posen de cara al sol. Sí, sí. Home, va bé perquè dissimula els rictus i les potes de gall, perquè com que ho crema tot, saps? Sí. Quedes com si haguéssim fotut una capatada de guix a la cara. I tot i que anem abrigats, s'està bé, eh? Vull dir, fa fresqueta, però... El temps que estem, doncs, s'està bé. Però s'està bé. Més sí, aquí, sí, sí. Ara ha dit que poder abans d'acabar els programes ens portaran algun gin tònic, que sí. Ho demanaves tu, Quim. Això és una taula paleolítica, que ja fotien el forat per posar... Ja de tot. La sombrilla, sí. La sombrilla. Sí. Us vam prometre que buscaríem paraules d'antes. Un dia en Quim va dir, tu, per què no... Parlem d'aquelles paraules que cantes es deien, no? Cantes que s'estan perdent. Jo he anat fent i la mama també m'ha donat idees. Una de les que es pronunciava molt era Malitziga. Malitziga, no sí, eh? Siga. Siga, Malitziga. Malitziga. Mira, aquesta és una pera que es perdi a dues bandes. Primera, perquè la gent jove ja no tenen cultura religiosa catòlica. Llavors això s'està perdent. I segona, no me'n recordo, però era interessant el que volia dir ara, no me'n recordo. Bueno, doncs sí. A suar, Ah, suar, també. Suar és ara mateix... Que no és per suar. No, no és per suar. Moltes coses que ha suat, no? Suar era... Que molta gent diu sudadera i és suadora, eh? És suadora, sí. Cuidado! N'hi ha que diuen desuadora. Que això ja fot com mitja ràbia. És com dir... Sí, ja. És com dir emponderar. Són aquestes paraules noves que es posen de moda que foten ràbia. Sí, que al final no saps què vol dir. Saps què vol dir, però dius. Però que queda molt maques. Ara les anglesem. Exacte. Per exemple, nosaltres no hem fet cap briefing abans de començar això, que no? Hem anat a... Jo, si hagués tingut temps, hagués buscat a veure què cony era un gavador. Què és un gavador? Això no ho sé, eh? Mira que ho volia mirar, abans de... Un dia vaig a Sant Pau de Segúries i vaig preguntar al capellà què era una segúria i tampoc ho sabia. Tampoc ho sabia. Una segúria, què és una segúria? L'Albert ho sap tot, potser ho sap què és una segúria. No, tampoc, diu que tampoc ho sap. Busca'm el Google. Tampoc ho sap, no? I no ho sé, també dèiem enraonar. Enraonar. La gent la gent que no ho saben parlen, no enraonen. Sí. Enraonar... Tinc un amic que em va dir que li agradava molt perquè tenia aquestes connotacions de parlar i a més amb la raó, que això ja és una cosa que costa, que no és fàcil. Ets un cony de renoc. Renoc? Oh, Garrí Renoc. Garrí Renoc. Encara Garrí encara potser molta gent ho sap, però sí, Renoc. Renoc. Ai, que costa. Renoc és un, bueno, un renoc, una persona que no guanyaria el concurs de mates de l'NBA, per exemple, saps? Per dir alguna cosa. Cordons. No cordons a les sabates. Cordons. Ara es diu una altra paraula, es diu cull. Sí, ara es diu... Ara la gent ja parla de desenvoltament dels genitals masculins. Sí. Però ara inclús amb això de les noves tendències feministes, inclús s'ha de dir gònades. Gònades. Perquè això gònades ja engloba, diguéssim, l'aparell reproductor masculí i femení. Aquesta no l'havia sentit. Gònades, bueno, això ho dic jo una mica, però bueno. Que dius gònades, ja no dius allò, què cony vols, doncs què gònades vols, o què collons que ve, o gònades que bé, i ara és més correcte això. Deixa'm les cartes del busson. El busson. Ah, bústia, no, què cony, el busson. El busson, on el tens el busson? Saps el camí del pantano? No l'embassament, el pantano, allà ho veuràs, allà, sí, sí, exacte, el busson, és veritat. I quan em portes l'aigua giginada... Aigua giginada, hosti, tant. Aigua giginada, que això ve d'aigua oxigenada. Correcte. Això té un nom, això no me'n recordo quin nom té. Això és com la i de teatro, o de la i de paella. Paella. Té un nom, això és més per no tenir una paràlisi la linjumfa encetílica d'aquí dintre. Doncs ho fem, amb les paraules ho fem, això. I llavors la lletra T la tenia molt ficada, sí, un premi. Un llàpid. Un cadàver. Han trobat un cadàver allà al Bart. El Bart ha trobat un cadàver. Està perdent això, quina merda. Sí, no és el que era, no. No és el que era, no és el que era. Abans, si tinguéssim un gabinet... Un gabinet, no de ministres, de tallar, No, un gabinet, ara és un gabinet de ministre, un gabinet de crisi, un gabinet de no sé què. I llavors hi ha paraules curioses com pressió, que ningú diu pressió, és pressió, i van dues esses allà. Que també dius, què passa aquí? La gent diu,
el català, hòstia, me'n no agava, m'ha pujat el suquet de rap del sopar d'ahir. Sí. Diu, la gent diu, hòstia, el català s'escriu bastant com sona, o el castellà, mentida. El català, per exemple, arbre, ningú diu arbre. No. Excepte la gent que es vol sobreactuar, a vegades diuen arbre, però és arbre, és arbre, és una R muda, arbre. I llavors, quan teníem un problema... Un problema. Un problema per collir, ai, per saber un número, un número. Un número, un número o un dumbro? Un dumbro. Un dumbro. Això és com Ubergínia o Ubercoc. No és, no és el Bercoc ni el Vergin, és Ubergínia, Dumbro i Ubercoc. Exacte, sí, sí, està perdent tot això, quina merda. Ens en queden molts. Jo volia fer un programa només, però si us sembla bé en farem dos. Sí. I si no us sembla bé, doncs també en farem dos. Te'n queden aquí a la... Sí, a la sí, me'n queden, encara me'n queden molts. Dantes, eh? I a més en tinc uns quants que me'ls ha dit la mama i els hi haig de posar. Tothom ja apunta això al mòbil, tu encara vas amb això, Jo vaig amb la llibreta, sí, perquè anava apuntant cada vegada que em sortia. Això no s'ho mirarà ningú.